El col·leccionista d'estampes és una de les pintures més conegudes de Marià Fortuny. Aquesta obra és datada a Roma l'any 1866, però no representa cap escena contemporània. El tema és ambientat al segle XVIII, tal com demostra la indumentària dels personatges, vestits amb casaques. Ens trobem, doncs, davant d'una de les anomenades pintures de Casacón, que tanta fama van proporcionar a Fortuny per les seves ambientacions denses, plenes de detalls i sempre arrodonides amb accents pintorescos que augmentaven l'atractiu que exercien en el públic de l'època. Observem l'escena que hi és representada. A l'interior de la sala d'una casa important, un home gran, el col·leccionista, repassa carpetes i carpetes de gravats o estampes, alguns dels quals són escampats per terra. Hi ha dos homes més, els criats, que semblen avorrits per aquesta afició del senyor. Un d'ells es recolza amb displicència darrere el col·leccionista. El segon es distreu mentre li porta una altra carpeta. Al costat dels personatges, el quadre té uns altres protagonistes, els objectes artístics pels quals Fortuny sempre va estar molt interessat. En primer terme, destaquen el braser i una catifa. Al centre, les cadires i una gran caixa que té al damunt ampolles i copes de vidre venecià. Al fons hi trobem la llar de foc amb un rellotge estil Lluís XV a sobre, una escultura a la dreta i un gran tapís que cobreix tota la paret. L'interès de Fortuny pels objectes artístics esdevé una constant de la seva pintura, que gràcies a aquests elements s'enriqueix de detalls. Molts dels objectes que podem veure representats pertanyien al mateix Fortuny, que amb el temps va arribar a posseir una notable col·lecció d'antiguitats. La riquesa de detalls i la minuciositat amb què és executada fa que el col·leccionista d'estampes sigui, abans que res, una pintura per mirar atentament, per a ser vista amb delectació i complaure la mirada de l'observador. Hi ha combinats l'interès romàntic per les coses pintoresques i l'exaltació d'allò aparentment intranscendent que és pròpia del realisme. El tema és anecdòtic, però no del tot irrellevant per a la comprensió dels significats que amaga l'obra. Aquesta imatge del col·leccionista apassionat agafa sentit si tenim en compte que, aleshores, Marià Fortuny començava a obrir-se camí entre els col·leccionistes francesos i americans i a introduir-se en el mercat artístic internacional. Per això és lògic que volgués afalagar els seus potencials compradors, col·leccionistes i amants de l'art, convertint-los en protagonistes d'una de les seves obres.